Els pressupostos participatius de la Generalitat fan un pas avant. A falta de revisió ja es coneixen les propostes més votades on aniran a parar els diners. Nosaltres ens quedem amb el trinquet d'Algemesí. A pesar de destinar-se a una partida menuda, la seva recuperació amaga una gran història. Entrem a la pista per la porta del rest d'un trinquet tancat des de fa 10 anys, 15 net. Mare meua, això, quin empastre. Però si n'hi ha molta brossa. Els hereus d'este carrer li buscaren una eixida, com a trinquet o com a solar, 30 net. Penjat a les immobiliàries, tenia difícil eixida este passadís estret per alçar cases. Per nosaltres és una càrrega, perquè això tots els anys se paga la contribució, com té molts metres, la contribució és prou elevada, i no estem traient-li ningú rendiment. Una bolera inesperada del rest del club de pilota del Gemesí li va donar punt i esperances. 15-30. Vols que entrem un dia, comentarem a la Junta, parlem a l'Ajuntament també, i netegem això, i potser podrien jugar raspall en els xiquets i que per almenys tinguin un espai gran? Ens entrem els pressupostos participatius. Una setmana abans, 5 o 6 dies abans de que s'acabi el termini. Faltava rematar el 15. A les 7, una hora i mitja després, ja havien rebassat i van tenir que dir a la gent que no votara perquè no feia falta, no? 9 punt. Estem a 2. Divendres es va confirmar 148.000 euros per a transformar este brossegar. Val 30. I este és el moment en què la pilota queda parada en la Conselleria de Participació. El pròxim 29 d'octubre, després de revisar, haurà de decidir si finalment els diners van al trinquet del Gemesí. Joc per a recuperar un trinquet que és més que 4 parets encalades.